Com et dius? Em diuen Ismael. I els teus amics? Em diuen Isma, Lord o Isma. Simplement Isma. Més bé. Què t'ha semblat tota la trobada? Ha sigut molt instructiu i a veure, ens hem divertit molt, hem conegut molta gent i haver vist gent que hem vist en blogs ja i saber com escriuen i com pensen és un fet positiu per a la joventut i ara que ens coneixem doncs podem ser amics i algun dia ens podrem retrobar. Sí, exacte. Bueno, utilitzes a part d'aquest blog altres serveis tipus xats, Messenger? Doncs el Messenger, algun xat podem entrar, algun xat d'amics, però en general, més que res, pàgines on hi ha fòrums i notícies. I el teu blog, sobre què anava? El meu blog és el de l'Institut d'Educació Secundària Barri del Carme, que parlem un poc de la realitat de l'institut i les coses que fem allà. I en general doncs, també podem escriure sobre temes que fem en classe o alguna experiència que hem tingut, alguna excursió, però ja està, poca cosa més. Val, doncs, moltes gràcies. De res.